Hola! Aquest és el vídeo 2 d'iniciació a la cuina per calor retinguda. Com ja us vaig dir, cuinarem llegums. I aquest és un dels 3 vídeos que farem de cuinar llegums. I en aquest primer farem llenties. He triat una varietat pardina, que és petita, però el mateix procediment seria per una llentia grossa. Aproximadament farem servir mig quilo. I el primer que faré és posar-ho en un escorador per passar-hi una mica d'aigua. La rentem per si té una mica de pols i ben feta. Un cop estan netes, les posem dins l'olla. Ja ho tenim a l'aigüera i emprenem l'olla d'aigua. Jo estic utilitzant una olla d'uns 3 litres, aproximadament. I per fer mig quilo de llenties és la meva ideal. D'aquest mig quilo de llenties us en surt 1,25 quilos aproximadament. Un cop tenim l'olla amb aigua i les llenties a dins, li posem, si us agrada, un parell de fulles de llorer i sal al gust. Anem i encenem el foc. Ara hem d'esperar que comenci a bullir. Bé, ja falta poc perquè comenci a bullir. Això dependrà del tipus de cuina que tingueu. Si és gàstric un temps, si és inducció un altre. A mi m'ha trigat uns 7 minuts i ja està gairebé a punt de començar a bullir. Mentrestant, el que podem fer és preparar la CCM. Deixem ben oberta per poder posar l'olla amb facilitat. Anem a poc i a coixí. Com sempre us dic, a sota un protector, perquè posem l'olla ben calenta i d'aquesta forma la protegirem perquè ens duri més temps. Bé, li falta una miqueta, però com veieu ja comença a bullir. Això és el que busquem, que bulli amb alegria. Si ho veieu, així. Ja tapem. I en el moment que comença a bullir fort, ja ho podem parar. Ja està. Parem l'olla i la introduïm dins la CCM. Hi posem un drapet per si ha quedat alguna resta del bullir que no ens embruti la CCM. Col·loquem el coixí, tanquem la cremallera i ajustem el cordó. I ara només cal deixar-la durant unes 3 hores, 3 hores i mitja. Depèn de la varietat de llentia, de l'aigua, si és més dura, més tova. Sí que us recomano que el primer cop que cuineu llentia, l'obriu a les 3 hores, a veure com està. Tasteu, que veieu que li falta una mica, la deixeu una mica més. Un cop ja hagueu fet aquesta comprovació, sempre ja sabeu el temps que necessita la vostra llentia per cuinar-se. I ara això, la deixem aquí amb tota tranquil·litat, perquè es cuina a baixa temperatura, mai no es cremen ni es poden enganxar les llenties, queden perfectes, ja ho veureu. D'aquí una estona tornem. Hola, ja som aquí. Bé, anem a veure com estan les llenties. Obrim la CCM. S'ha d'anar en compte perquè l'olla crema, Traiem. Encara que ha passat tot aquest temps, veieu que estan ben calentes
que es podrien menjar directament. Veu? Surt força fum, I que estan calentes. Si heu estat fent coses a fora de casa o heu anat a buscar els nens o heu sortit a passejar, anar en bicicleta, el que vulguis. Quan arribes a casa, la llegum ja està cuita i això és l'avantatge que té. Que tenim llenties en quantitat, perquè en podem fer quantitat. Avui he fet mig quilo, però es pot fer 1 quilo i en surten 2 quilos i mig. I aquí tenim la llentia cuita, que queda boníssima. A casa així mateix, amb un raïs d'oli ja ens la mengem. Però també li pots fer un sofregit amb xoricet o cansalada, o bé les pots deixar refredar i fer amb amanida, el que vulguis. Són unes llenties com les que compraries ja cuites, però amb l'avantatge de que les has fet tu, són molt naturals i a més, si compres llenties en el supermercat, 1 quilo de llentia crua et surt per uns 2 euros. Per tant, un cop cuita et surt el quilo a uns 80 cèntims. Això que t'estalvies en comprar les llenties. Però també t'estalvies que si han de bullir 1 hora, a l'estar dins la CCM i no necessitar cap energia elèctrica, doncs tampoc té cap consum. I també t'estalvies l'extractor. El temps, això ja no en parlem, perquè ja heu vist que mentre estan cuinant pots fer el que vulguis. Pots estar fora, com pots estar dins de casa. Si, per exemple, tens cuina oberta, pots estar veient la tele perfectament perquè no tens cap soroll. Espero que us hagi agradat aquest vídeo, que disfruteu de fer les llenties a casa, perquè és molt fàcil. I si voleu una recepta de cuina de llenties amb xoriço, en el canal CCM Cuina Sostenible trobareu la recepta completa. Ara només em falta dir que el proper vídeo serà de cigrons i és tan fàcil com cuinar llenties. T'espero!